Aquest dijous 22 de desembre, milers de persones estaran pendents del sorteig de Nadal de la loteria. Uns n'hi diuen atzar, els altres no hi creuen, però el que no es pot negar és que és un dia assenyalat de les festes de Nadal. Una de les persones que ho ha viscut de més a prop és la Marcela Clota, que ha tingut durant 37 anys una administració de loteria, la Sant Jordi, situada al carrer Sant Pere Màrtir d'Olot. La Marcela venia molts números cada dia i algun, per fortuna, havia repartit algun premi amb una gran quantitat de diners. Explica, però, que treballar en una administració de loteria li va suposar un gran canvi de vida. Per mi va ser una cosa estressant, per mi, eh? Per què? Perquè no és una feina fàcil, sembla fàcil, saps? La gent li sembla, té un dècim i allò, però ja hi ha els retorns, hi ha els abonos, has de passar el premi un per un, els dècims, si hi ha el reinter... Ara s'ha modernitzat tot i amb les màquines, amb la terminal, però és que al principi tot això no te'n dic res, eh? I després tens molta responsabilitat perquè, és clar, tens uns diners que no són teus. Dia rere dia, venent loteria és una feina que comporta un gran sacrifici. En el cas de la Marcela Clota, hi ha moltes anècdotes al darrere, com favors que va poder fer algun conegut, o fins i tot reclamacions que van acabar a judici. Clota diu que és una feina que t'ha d'agradar. Per tant, ells ja et posen uns fondos que tu puguis disposar, ja saben, en cas de pagar. Esclar, llavors, si venen premis grossos i importants, llavors s'han de sol·licitar els fondos igualment, però llavors té un procés de 7 o 8 dies i, bueno, i els dècims han d'estar dipositats al banc, vull dir, és tot un... T'ha d'agradar molt, per tenir una loteria. Mira, que jo quan vaig jubilar vaig oferir els dos fills meus i encara corren. Després de gairebé 4 dècades dedicades a la loteria, la Marcela ja ha deixat el negoci en mans d'altres generacions i ara espera, com molts, que la fortuna toqui a la porta i arribi en forma de premi aquest dijous en el sorteig de Nadal a tots aquells i aquelles que tempten la sort.